Bé, doncs com comentaven, segons les dades que tenim, els beneficiaris dels kits de suport social han augmentat més del 60% durant el 2011, també s'ha doblat el volum d'aliments que s'ha repartit a través del programa d'aliments de la Unió Europea. Aleshores, en aquest sentit, volia saber a què atribueix la tendència a l'alça de les persones que necessiten ajuda de la Creu Roja per cobrir les seves necessitats bàsiques. Jo ho atribuiria bàsicament a dues qüestions. Primera, la falta de feina. Cada vegada la gent perd més la feina. I segona, que la gent que va perdre la feina ja abans està perdent les prestacions, contributives o no contributives, i, esclar, tot això crea una situació de necessitat i de major suport que està creixent dia a dia i més a més. Però pel que fa als kits, també ens consta que prop del 70% dels beneficiaris dels kits són infants, i en aquest sentit li volia preguntar per què creu que han crescut tant les necessitats entre la infància. De fet, també al primer informe de l'Observatori també hi havia algunes xifres que apuntaven a aquest efecte. Sí, mira, bàsicament és perquè un d'ells, un dels kits, que és els bolquers, que són molt cars, i aquests han tingut una demanda molt important per l'import econòmic i per la necessitat diària que té el nadó o postnadó de bolquers. I l'altre perquè són els més perjudicats i els silenciosos, no? Necessiten llibres, necessiten equipaments, necessiten roba constant que van creixent i evidentment són els que més sofreixen. Durant el 2011 hi ha hagut la Creu Roja ha promogut diferents projectes, sobretot serveis de proximitat per a les persones grans, inclús també s'ha impulsat una campanya per facilitar l'accés a la teleassistència a aquelles persones amb més dificultats econòmiques. En aquest sentit li volia preguntar com estan acusant l'impacte de la crisi a les persones grans. La gent gran, molta d'ella ja és vulnerable de per si, perquè té la prestació econòmica, la prestació de viudetat o la pensió baixa per les seves cotitzacions. I l'altre és que ha tingut que ajudar, o té que ajudar en aquests moments a la seva família, en baixada, els fills i els nets, i, esclar, tot es deteriora, no? Davant de les actuals dificultats per accedir al mercat de treball, per què la Creu Roja segueix apostant pels programes d'ocupació? Quin sentit té seguir apostant per aquests programes? Moltíssim. Mira, els programes, com em preguntava anteriorment, d'ajuda de kits, ajuda bàsicament bàsica, són fonamentals. Però si això no ho encaminem a intentar les persones que no tenen formació, o poca, o han estat molts anys desocupats, en tindre una formació bàsica en algun sector determinat per poder intentar acoplar-se amb una possible feina, estaríem fent una feina incompleta. Nosaltres com a institucions toca moltíssim formar les persones. També una altra tendència que s'ha registrat durant el 2011 és que el voluntariat de la Creu Roja i també els socis han seguit a l'alça durant aquest any. De fet, les últimes xifres que teníem era que el voluntariat havia crescut en 1 miler de persones, els socis també han crescut en uns 1.500 aproximadament al llarg d'aquest any. Això podria semblar una paradoxa, no? Perquè la gent que es fa voluntari o soci de la Creu Roja també està afectada per la crisi. Per què creu que segueix creixent el suport social a l'entitat tant per part de voluntariat com per part de socis? Afortunadament, aquesta situació desafortunada de la crisi ha estat una oportunitat per la Creu Roja. Primera perquè es demostra una vegada més que en situacions d'incertesa la gent, hi ha molta gent que té ganes d'ajudar i per la societat i es fa voluntària. Molts d'ells afectats per la pròpia crisi, altres no, i això ho hem notat quan anys enrere havíem notat davallades de voluntaris. I això jo diria que és fruit de la solidaritat de les persones. I això és el mateix, perquè hi ha gent que pensa que ara és el moment que ha d'ajudar, ara és el moment que s'ha de fer sòcia o ha de retenir el seu carnet encara que li sigui dificultós, perquè és el moment que costa més i que s'ha d'ajudar, és per això. No sé si em podria valorar una mica la importància que té cercar el suport del teixit empresarial, el treball en xarxa amb les empreses en aquests moments. L'empresa és una eina econòmica de riquesa del país, però també una eina d'anar-nos transformant nosaltres mateixos. Ara, en aquests moments, amb la campanya de Reis, tenim diverses empreses que ens estan col·laborant de forma no econòmica directament, però si no recullen joguines o venent calendaris per l'entitat i tot un seguit d'accions que ens hem anat inventant entre tots que fa que el teixit empresarial no estigui llunyà sinó proper a les entitats, en aquest cas a la Creu Roja. Com preveu que evolucioni la situació social i econòmica de Catalunya durant l'any 2012 i com es prepara la Creu Roja a Catalunya per afrontar aquesta situació que pugui venir? Pel que estem veient als diaris, a les televisions, sembla, i tot això no es pot dir, perquè
fer aquestes prediccions són molt complicades, però sembla que la situació econòmica no serà molt millor que la d'aquest any, sinó tal vegada pitjor. I la Creu Roja s'ha de preparar amb fons propis, amb programes propis, per seguir fent programes d'ajuda humanitària encara més, el que vostè em comentava, i arribar a persones que potser encara no hem arribat o no hem sabut arribar, que no van potser tal vegada als serveis socials, però que també estan necessitades, i a través dels 100 punts de Catalunya poder arribar-hi a elles, amb els serveis de proximitat que estem impulsant. I l'altre, projectes propis d'ocupació. Estem fent projectes d'ocupació amb l'administració, però hem de fer també projectes d'ocupació propis amb fons propis interns nostres. I això és el que estem impulsant, i ja tenim en pressupost per l'any que ve 2 o 3 programes d'ocupació amb fons propis.